Avui al Vallès Educa participarem en el projecte Cursa contra la fam de la mà dels alumnes de l'Escola Escola de Rubí i coneixerem com l'esport pot convertir-se en una eina educativa i solidària. Visitarem l'Escola Graners de Cardedeu, una escola de 80 anys, però amb un projecte educatiu totalment innovador i actual. Per últim, descobrirem una altra activitat educativa que utilitza l'esport com a eina lúdica i de coneixença, les jornades esportives de Castellar del Vallès. Comencem! En el primer reportatge d'avui anem fins a l'Escola Escola de Rubí per conèixer el projecte solidari Cursa contra la fam de la ONG Acción contra el Hambre. Per fer-ho, acompanyem els alumnes i mestres cap a les pistes d'atletisme de Can Rosés. Doncs els nostres alumnes venen avui per sumar-se en una cursa que organitza la ONG Acció contra la Fam, que és una cursa doncs, que sembla ser que té repercussió mundial. I nosaltres és el primer any que ens hi hem apuntat. Ens hi vam apuntar perquè l'escola estava fent el projecte de la pau a nivell de tota l'escola i el que vam decidir és, a partir d'aquesta ONG, intentar saber com podíem ajudar nosaltres. Havíem vist personatges de la pau, com ajudaven, i ara volíem ajudar nosaltres, els petits. I vam veure doncs, l'oportunitat de fer-ho a partir d'aquí. Hi participa tot l'alumnat, des d'infantil fins a sisè. El que passa que a infantil hi participen d'una manera simbòlica, perquè és una activitat adreçada a alumnes de primària. Faran una acció, diríem, per recollir fons per Acció contra l'Hambre, aquesta ONG, que concretament destinarà els fons per als nens d'Haití i el que està passant, diríem, bueno, des del terratrèmol, que encara ha passat molt de temps i sembla que ens n'oblidem. A vegades hi ha coses que passen, en aquell moment ens aboquem econòmicament i hi ha una altra desgràcia que tapa l'anterior i encara necessiten diners. I Acció contra l'Hambre en aquest sentit està molt bé de recuperar una desgràcia que encara no està solventada. Avui és el dia clau en què els alumnes poden, finalment, recaptar diners per al projecte d'Acció contra l'Hambre. Però com s'ho fan per recaptar diners mitjançant l'esport? Al principi de tot, aquesta ONG, Acció contra la Fam, ens van donar uns passaports. I en aquests passaports, després d'unes xerrades conscienciadores que ens van donar, explicaven com ho havíem de fer per recaptar diners. Això consistia en que en aquest passaport teníem patrocinadors. Cada patrocinador havia d'aportar diners als crios per les voltes que feien. I li deien que es comprometien a fer tantes voltes i el patrocinador donava uns diners per les voltes. Nosaltres no hem dit ni límit ni màxim. O sigui, hi ha nens que potser posen 10 cèntims per volta i nens que poden haver posat 10 euros per volta. I és igual de vàlid i igual de necessari. Ha demanat una feina dels alumnes, ha demanat una implicació dels alumnes per buscar aquests patrocinadors i ha demanat també doncs, que aquests alumnes estiguessin força informats per poder convèncer els seus patrocinadors. No? Avui els nens han de córrer. Començaran a córrer, faran en grups de 8 i per cada volta hi ha un alumne de 6è que està a càrrec d'un alumne més petit i comptarà quantes voltes farà. Només pot fer el màxim de voltes que ha dit, no en pot fer tantes com vulgui. Pot fer-ne menys, però sí que més no. Demà aniran a casa amb el seu passaport segellat i hauran d'anar als seus patrocinadors per demostrar quines voltes han fet. La participació en el projecte Cursa contra la Fam ha necessitat que els alumnes tractessin temàtiques molt dures de la vida real. Uns conceptes difícils de treballar per part dels docents, però que han dut a terme amb el suport de la ONG. Parlar amb un nen de 3 anys, explicar-li que hi ha un lloc on els nens no tenen res per menjar, doncs és difícil, no? És com els hi fem veure aquestes coses. I bé, a través de la ONG
ens va arribar un conte d'un nen i d'aquesta manera doncs, ens van donar les com poder-ho fer. Hem d'agrair a Acció contra la Fam que ens van venir a fer unes xerrades amb un PowerPoint i després els d'infantil, que era igual més difícil, els hi van passar uns vídeos d'un personatge que és el que ens explica tota la història i bé, es posa en la pell d'una persona que passa dificultats a Haití. I amb aquests vídeos, Acció contra la Fam ha fet una bona tasca perquè els nostres nens, com podeu veure, estan totalment conscienciats. Han de començar a créixer sabent doncs, que no tot és una bombolla. N'hi ha alguns que ja ho saben, ja ho saben per experiència pròpia, perquè aquí també hi ha situacions delicades, molt delicades. Però és important que sàpiguen doncs, que en el món doncs, hi ha situacions molt difícils i que ells, o que tots nosaltres, podem intentar canviar coses. Si un nen en una escola només aprèn a llegir, a escriure, a calcular, a sumar i a restar, no farem uns bons persones i adults del futur. Ha d'haver-hi més valors i activitats com aquesta, la veritat és que donen molts valors als nens, perquè com a mínim tinguin una consciència, després la vida et portarà on et porta, però la veritat és que és una molt bona base, una molt bona llavor que plantes amb nens molt petits de cara a que siguin millors persones de gran. L'Escola Escola és l'única del Vallès Occidental i l'única pública de Catalunya que ha participat en la cursa contra la fam i ho ha aconseguit gràcies a la implicació de tota la comunitat educativa de l'escola, però principalment dels nens i nenes. Fins ara nosaltres veiem que en aquesta activitat d'Acció contra la Fam, les escoles que s'hi havien apuntat eren escoles molt grans de Barcelona i d'alguna manera va ser dir, i per què no nosaltres? No? Som una escola petita de Rubí, però ho podem fer i som una escola pública i fem-ho. I ho hem portat endavant i estem molt contents, la veritat, d'haver arribat aquí. Jo crec que ha estat un èxit. Crec que estic totalment satisfeta amb els resultats finals perquè ells ho estan vivint amb una energia i amb una passió que, vull dir, ja és suficient veure tot el que ells estan esforçant perquè saben per quin motiu s'estan esforçant i no sé si heu vist algun que deia només em queda una, ningú els hi ha obligat a res, ells han posat la seva fita. I els hem dit, avui no heu de guanyar, guanyarà el que arribi a la meta i si feu la volta sencera, els patrocinadors us pagarem. Avui no guanya ningú, avui no és una cursa, avui és un acte solidari. Transports Urbans de Sabadell millora la seva xarxa per tal d'aconseguir uns trajectes més ràpids i directes. A més, s'han creat les línies 44 i 55, millorant la connectivitat entre barris i l'eficàcia del servei. TUS també ha posat en marxa una aplicació on indiquem el temps d'arribada de l'autobús i informació sobre les línies de la xarxa, per tal de millorar la mobilitat i comoditat de l'usuari. Connectem amb tu. Des de fa més de 50 anys, Grup Everest ha apostat per la gestió ecològica i racional dels residus utilitzant sempre la tecnologia més avançada, posant-la al servei dels nostres clients per oferir un treball innovador. Grup Everest, la gestió de residus intel·ligent. I Sabadell és informació. És imatge i vídeo. És implicació. I Sabadell és interactiu. Imaginatiu i independent. Ahir Sabadell volem sumar. Inclou-te. Ahir Sabadell. Aquest programa de ràdio ens dona la benvinguda a nosaltres i als alumnes a l'Escola Ramon Masip Dolors Graners de Cardedeu. Avui coneixerem el projecte educatiu d'aquesta escola i com un centre de 80 anys s'ha adaptat als nous temps en l'àmbit pedagògic. Però primer, coneguem una mica d'història del Graners. L'Escola Graners és l'escola més antiga del poble
i justament aquest any hem celebrat el 80 aniversari. Llavors això ens situa en una escola que té una gran trajectòria pel que fa a història, que dins del municipi doncs, és més que una escola, perquè és com si fos la mare de totes les altres escoles que hi ha. És una escola que va ser la pionera, com la iniciadora no? del món educatiu aquí en aquest poble, que després per volum doncs, evidentment ha anat creixent, han anat apareguent més escoles, però que tothom d'alguna manera té com a referent perquè hi ha anat, perquè algú de la seva família hi ha anat, perquè ha fet alguna activitat aquí i evidentment en molts àmbits, tant a nivell local com a nivell educatiu, com a nivell de poble, doncs és un referent. Comptem amb tot el benefici que suposa no? una escola tan antiga, per la tradició, pel que et dona l'experiència, però estem molt, molt interessats en la innovació educativa, amb els canvis que hi ha a la societat i com aquests canvis afecten als alumnes i el que necessitaran saber al sortir de l'escola. I això suposa doncs, que haguem d'anar treballant per oferir sempre a tots els alumnes el que necessiten. I ens quedem amb tot allò tradicional, del que podria ser una escola tradicional de tota la vida, de l'educació que hem rebut nosaltres, que pensem que no hi volem renunciar, però alhora hem anat incorporant en els últims anys noves pràctiques educatives que ens podien situar més prop d'una escola més activa, més innovadora, més nova. Aquestes noves pràctiques educatives comencen amb l'adaptació dels espais físics de l'escola. Projectes com l'atelier, la ludoteca o els laboratoris suposen la creació de nous contextos d'aprenentatge pels alumnes. Totes les escoles tenim un currículum i hem de seguir aquest currículum. No? El que passa que hi ha moltíssimes maneres d'arribar al currículum. Potser antigament totes les escoles seguíem la mateixa manera. I el que nosaltres estem buscant ara és que a banda del que és l'aula, la pròpia aula convencional, que pots fer més de més i de menys, volem crear el que són contextos d'aprenentatge, o sigui, espais diferenciats que puguin ser com un lloc totalment diferent de la resta de l'escola i que ens vagin una mica en aquesta mateixa línia, no? que el propi espai ens permeti treballar coses que en una aula tradicional no podríem fer. Tenim aquests espais que podem, tenim aules que podem utilitzar per diferents coses, a part de les aules ordinàries. Llavors la idea és buscar a cada espai donar-li un sentit i allò que fas en aquell espai també té un sentit perquè aquell espai ja està condicionat per això. Llavors cada, una mica per les diferents edats de l'escola hi ha un projecte tipus que després tothom s'hi pot veure una mica o aprofita d'alguna manera, però que cada un, doncs, per als grans tenen la ràdio, nosaltres per exemple a Cicle Inicial tenim la ludoteca, i és un espai doncs, que es crea i que cada any es va modificant segons el que es veu, segons una mica també el que anem veient. El context d'aprenentatge és situar el nen i diguéssim, immersionar-lo dins d'una forma lúdica, amb situacions lúdiques, però que tenen un marc curricular o de continguts, diguem-ho així, en el qual el nano pot descobrir, crear i fer-los seus. Nosaltres, de fet, seguim molt, estem molt interessats en el plantejament competencial dels aprenentatges, és a dir, nosaltres volem oferir a l'alumne tots els recursos que tenim a l'abast, perquè cada alumne aprèn d'una manera i aprèn d'una manera diferent i nosaltres ens hem d'encarregar de que tots els alumnes que estan aquí a l'escola puguin aprendre en funció de les seves necessitats. Llavors, per això nosaltres oferim tota la riquesa de materials que tenim a l'abast. Treballem amb llibres, treballem amb espais, treballem amb projectes que podríem dir innovadors, però són projectes diferenciats del que seria l'aula ordinària. Nosaltres treballem amb materials manipulatius, amb les vivències, amb les sortides a l'exterior. En definitiva és això, oferir a l'alumne la major quantitat de recursos perquè l'aprenentatge sigui el més significatiu possible. Totes les innovacions a l'Escola Graners pretenen potenciar l'aprenentatge per part dels nens i nenes gràcies principalment a la motivació. D'aquesta manera és com millor s'assoleixen els conceptes curriculars. Nosaltres creiem que sí, no? La diversitat de plantejaments o de materials o de, fins i tot de ritmes dins d'una mateixa aula fa que puguis arribar molt millor a les diferències que tens a dins de l'aula. No? O sigui, abans hi havia un llibre o hi havia un material que era el mateix per tothom, era un ritme, era una activitat i era un exercici. Si arribaves bé, si no arribaves, doncs ja veuríem què passaria. Ara pots tenir en una aula un mateix contingut treballat de 7, 8, 10 maneres diferents, amb diferents nivells, perquè és el que tenim a l'aula i hem de treballar així. Nosaltres
Aquesta via la utilitzem en gran mesura, però no abandonem una part més sistemàtica o una part més metòdica de la que serien les metodologies tradicionals. Però aquesta part, que és la que més ens interessa, funciona, i funciona perquè primer ens aporta un alt grau de motivació impressionant. Llavors, si no hi ha motivació, no hi ha aprenentatge, i això ho tenim comprovadíssim. De fet, són dos conceptes que van en paral·lel, la motivació i l'autoaprenentatge. De fet, és el gran repte de la societat. Nosaltres avui dia no sabem com serà la vida d'aquí 5 anys, ni d'aquí 10 anys, i molt menys d'aquí 30. Llavors, nosaltres necessitem alumnes que tinguin ganes d'aprendre i que siguin capaços de saber què aprenen, no? I això passa perquè aquí a l'escola vegin que aprendre és divertit, no? I això passa per la motivació. La idea és situar-lo, situar-lo, és dir, motivar-lo, i amb aquesta situació que li generi ganes d'aprendre, d'explorar, de crear, d'expressar-se. El projecte pedagògic de l'Escola Graners mostra com la feina i l'interès de tota la comunitat educativa pot fer evolucionar un centre i adaptar-lo a les noves metodologies. El tema està en que una escola de 80 anys també pot innovar, i una escola de 80 anys, com totes les altres, s'està reinventant cada dia. Perquè és indiferent l'escola, és igual l'escola física, és igual els anys, és igual la trajectòria. Jo penso que la pròpia feina docent ens ha d'obligar a anar-nos replantejant cada dia el que fem i el per què ho fem. I si sempre anem buscant aquesta pregunta, sempre anirem canviant. Jo, per mi, l'èxit d'una escola no és que el que t'estic explicant avui d'aquí 10 anys t'ho explicaré d'una manera molt diferent. Per mi, això és el que seria l'èxit d'una pedagogia, no? Que ens anem adaptant als canvis de la societat, als nous alumnes, a les noves tendències, a diferents maneres de fer. Perquè, a més, nosaltres ara, sobretot preparant l'exposició, ens hem adonat de lo gran que és la institució del Graners, no? I, sobretot descobrint molt el que s'havia fet abans, ens hem adonat que ara nosaltres, que estem a dins i que estem també formant part d'aquesta història, i per nosaltres és molt gratificant. I sobretot és molt gratificant saber que continua l'essència de l'escola, l'essència antiga, i que continuem tirant endavant i creant, generant, a partir d'aquesta essència, seguir construint sobre això, no? Sobre aquesta escola. El contingut que hi ha dins de l'escola a vegades no té res a veure amb el continent, no? O sigui, tenim una escola amb una tradició enorme dins del poble, sobretot, amb un edifici molt gran, amb uns espais amb moltes possibilitats, però el que passa a dins ha d'anar canviant, s'ha d'anar adaptant. La gent que hi ha, doncs, també va canviant i va passant la seva etapa com a mestre o com el que sigui, però cada any i cada etapa, doncs, és diferent i s'ha d'anar canviant. El món canvia i nosaltres hem de canviar. Reportatge d'avui, anem fins a les pistes d'atletisme de Castellar del Vallès per viure un dels esdeveniments que marquen la fi del curs escolar, les jornades esportives. Es tracta d'una activitat que implica a tots els centres de primària i que sorgeix de la col·laboració entre diverses entitats del municipi. Aquesta activitat és les jornades esportives que fan els alumnes a l'acabar el curs, tots els alumnes de 5è i tots els alumnes de 6è de Castellar, tots els centres, públics, concertats. I a més, cada any també ve l'Escola de Sant Llorenç Savall. Aquest any és la 5a edició, tot i que amb el grup de treball col·laborant-hi dels serveis educatius, dels especialistes d'educació física, seria la 4a, perquè el primer any que es va dur a terme aquesta activitat va sortir del Consell d'Infants pròpiament. El Consell d'Infants és l'òrgan participatiu que tenim dels nois i noies d'aquí Castellar, normalment són els de 5è i 6è, que fan propostes, i durant l'any treballem diferents activitats del municipi. De fet, avui és l'acte com de cloenda, i ja fa 5 edicions que ells van decidir fer unes jornades esportives amb tots els alumnes de 5è i 6è. I el segon any ja no va ser el Consell d'Infants tot sol, sinó que ens vàrem ajuntar, vàrem unir esforços i s'organitza conjuntament entre Consell d'Infants i el grup de treball d'especialistes. Des del Consell d'Infants de Castellar, unit amb l'equip de mestres d'educació física, del grup de treball d'educació física del poble, doncs impulsem aquestes jornades esportives per tal de promocionar l'esport i sobretot
els valors de l'esport, els valors més positius de l'esport, als nens del poble i que es coneguin entre ells, passin una jornada divertida, fent esport, gaudint i aprenent. Des del Consell d'Infants, els delegats de cada escola proposen una sèrie de jocs que els agradaria fer, després ens ho passen al grup de treball de mestres d'educació física i una mica entre els nanos i els mestres acordem les proves que es duran a terme. Els jocs i activitats que es duen a terme durant les jornades esportives tenen un perfil molt concret que permet treballar tots els valors de l'esport i de la matèria d'educació física. Bàsicament són jocs que es practiquen a les sessions d'educació física, són jocs cooperatius, són jocs poc competitius, perquè la finalitat en si mateixa no és la de guanyar o la d'aconseguir una puntuació determinada, o almenys aquest és el caire que se li dona en la jornada esportiva. Hi ha tot un treball de valors, de saber estar, d'ajudar a l'altre, el valor, sobretot el valor aquest d'equip, que ningú guanya ni ningú perd, no? Que tant és si saltes una mica més amunt com si saltes una mica més avall, no passa res, aquí hi ha la diversitat, no? El bonic és això, que es trobin, que comparteixin, és un espai doncs, de coneixença, és un espai també de joc cooperatiu, les activitats són diferents activitats que totes elles no són competitives, sinó que són jocs pròpiament d'educació física que el que intenten doncs, és això, un treball cooperatiu, treball en equip i sobretot passar-s'ho bé i gaudir d'una bona estona. Hem intentat fer una barreja de jocs perquè tenim molt clar on som, que és un espai molt obert, l'època de l'any que estem és molt calorosa, llavors intentem compaginar una mica de jocs d'aigua perquè es diverteixin, jocs de córrer, de desplaçament, perquè facin exercici, i també jocs més d'estratègia, de pensar, i inclús jocs només d'estar-se més quiets i relacionar-se amb altres i conèixer altres, perquè aquesta també és una de les grans finalitats d'aquest dia, conèixer altres nens i nenes del poble. Aquest també és un dels objectius de la jornada, donar un espai per tal que nens i nenes de totes les escoles de Castellà del Vallès es puguin conèixer i crear vincles. I la manera d'aconseguir-ho comença amb l'organització dels grups. Intentem dividir primer els grups d'aula de cada escola, els intentem subdividir en dos grupets per tal de que hi hagi menys quantitat de gent i que trencar els vincles que ja tenen establerts ells davant mà abans de venir i d'aquesta manera facilitar que s'obrin els altres. Llavors, es tracta de que cada grup comença en una prova diferent i segueixen un ordre ascendent o descendent en el número de proves, de tal manera que això fa que es vagin creuant tota l'estona en un grup diferent d'una altra escola. Aquesta és una mica la gràcia, eh? És el que busquem, és fer una jornada compartida on tots els nanos doncs, es puguin anar trobant en les diferents proves. A més, Castellà és un poble gran, però són nanos doncs, que uns de les altres escoles es coneixen. Quan es troben aquí els que es coneixen, doncs els hi fa molta il·lusió. I és un matí compartit. Eh? Nosaltres totes aquestes activitats de dinamització amb alumnes busquem això, no? Que siguin compartides doncs, entre les diferents escoles. A l'hora de que tot funcioni bé i de que d'alguna manera entre ells estableixi ja un vincle d'amistat que fins i tot després, quan passin aquests nanos a l'institut, es tornaran a trobar, ja es coneixeran d'aquell dia, de la trobada, i bueno, a nivell d'aquesta petita funció social que pot fer l'educació física ho trobem prou important. A nivell de poble doncs, està molt bé que es facin aquestes iniciatives i doncs, que es promogui que les escoles entre ells doncs, també es trobin i facin trobades d'aquest tipus com les jornades d'avui esportives. Se'n fan d'altres i sempre s'intenta, conjuntament amb serveis educatius i també la Regidoria d'Educació, tenim diferents projectes que treballem molt amb les escoles doncs, perquè hi hagi aquesta col·laboració entre unes i altres i doncs, bueno, per gaudir també del poble i d'instal·lacions i espais que tenim en el nostre municipi. Enguany, més de 600 alumnes han participat en les jornades esportives. Una activitat molt lúdica i ben valorada tant pels docents com pels alumnes de Castellà del Vallès. A mi, la veritat és que a l'escola els meus nanos no paren de preguntar-me, abans de quan s'acosten les dates no paren de preguntar-me i estan molt il·lusionats perquè saben que venen a fer esport, saben que s'ho passaran superbé, saben que coneixeran a molta gent i els encanta. I el que procurem és que cada any canviar algunes proves perquè no es faci gaire repetitiu. I amb les novetats que hem afegit aquest any jo els he vist bastant contents,
molt engrescats i bé, jo penso que s'ho han passat molt bé. És un dia festiu, és un dia festiu, és un dia d'aquests de final de curs, però avui aquí doncs és com una festa. És la festa major de l'assignatura d'Educació Física, avui podríem dir. I jo crec que ells ho diuen amb molta il·lusió, amb moltes ganes, i és un dia doncs, que l'esperen, perquè és un dia així com de lleure, però que també es parla d'una sèrie de valors i d'aspectes molt positius que hem de recordar que també formen part no, de l'aprenentatge del dia a dia de la vida. Amb aquest últim reportatge, ens acomiadem fins la setmana vinent per conèixer més projectes educatius. Aquí, al Canal Terrassa Vallès.